de les federacions que doneu suport als Special Olympics, bé, persones significades del món de l'esport que avui ens acompanyeu, delegats del govern, secretària general de l'esport, diputats, diputades, també segur que hi ha alguna alcaldessa, regidors, regidores. De fet, estem esperant que s'incorpori l'alcaldessa de Granollers, en breu segur que serà aquí, però ha tingut un petit problema. En qualsevol cas, avui és un dia especial, aquí Palau. A tenir, i en aquest cas a Granollers, que també ha sigut una seu ja, diguem-ne, en una altra ocasió. Des d'aquí es veu tot una mica diferent, eh? Honorables consellers, secretària general de l'Esport, presidents, companys i amics que ens acompanyeu avui, aquest acte tan important per les persones amb discapacitat intel·lectual i per les seves famílies. Vull dir-vos que és un honor per l'organització dels Special Olympics presentar-los al Palau de la Generalitat. Ser a l'espai de més importància de Catalunya, de més rellevància, situa els Jocs entre els grans esdeveniments d'aquest país i reconeix tant els valors de l'esport com el compromís social amb les persones amb discapacitat. Voldria fer especial esment a la Secretaria General de l'Esport perquè des del vostre lideratge
i el del vostre equip, ens heu fet la confiança i ens esteu acompanyant per fer possibles aquests jocs. Ens sentim també molt agraïts al Departament de Drets Socials i a altres companys de camí com l'AUFEC, Special Olympics Espanya, DINCAT. Dedicar també unes paraules als nostres companys de viatge a la ciutat de Granollers, com no, que a més del seu interès en la celebració dels jocs, ens estan oferint una col·laboració excel·lent amb tota l'organització. Hem vist unes imatges i les imatges parlen per si soles. Jo us diré a més algunes de les xifres. Les imatges són molt emotives, però tots aquests dies ens trobarem amb un total de 1.285 esportistes catalans, 180 esportistes de diferents comunitats autònomes com Aragó, Castella-La Manxa, Canàries, València, Ceuta, Andalusia i algunes més, i 60 esportistes que vindran de països com Alemanya, Estònia, Bèlgica, el Marroc o Hongria. En total, serem 1.525 esportistes acompanyats de 360 entrenadors i tècnics que practicaran 14 esports diferents des del 30 de març fins al 2 d'abril. Seran 4 dies molt intensos. Comptarem, com no, en l'organització amb el voluntariat. A prop de 600 persones, ciutadanes de Granollers i les Rodalies, formaran part d'aquesta família olímpica. D'elles i d'ells dependrà el bon funcionament de tot el que l'organització ha treballat, esdevenint l'eina indispensable de suport a l'equip i als esportistes. Però, ben bé, per què fem aquests jocs? Quines són la raó de ser dels jocs? Els Jocs Especial Olímpics són l'esdeveniment més important per als esportistes amb discapacitat intel·lectual. Són el motor del treball diari, el premi a la constància i a l'esforç durant 4 anys seguits d'entrenaments i de competicions. Són l'escenari on els valors que defineixen a la federació coincideixen alhora. Valors tals com el respecte per la dignitat de totes les persones, des de la tolerància i el compromís. Se sumen i esdevenen les eines de transformació social que donen lloc a la veritable inclusió i a la integració de les persones a la comunitat. Acabaré referint les paraules de qui va ser el president de la Federació ASEL i d'Especial Olímpics Catalunya alhora, Francesc Martínez de Foix, que sostenia que un país és millor si les persones amb discapacitat són ciutadanes actives, reconegudes i felices. Ara segur que ho arrodoniria dient si són ciutadanes de ple dret. A tots i a totes, moltes gràcies per fer-ho possible. Ara donarem pas als esportistes protagonistes dels Jocs. Ens acompanyen avui aquí el Martí Iglesias i el Sergi Font. Vinga, això, vinga. Compartirem micro, eh? Jo us voldria fer unes preguntes, perquè vosaltres sou esportistes sí. Des de fa molt de temps, no? Sí. Sí? Heu participat a molts altres jocs? Sí. A quins jocs has participat, tu? Oh, en futbol. En futbol, a Calella, m'assembla, sí. No? I després vas venir a la Seu d'Urgell sí. I a Andorra. I ara esperes... A Granollers, eh? A casa teva. Quin esport practiques? Pues jo practico natació. Natació. Aquest any us presenteu amb natació tots sí, dos? Sí. Sí, heu canviat d'esport, eh? Tu has canviat d'esport. Sí? Gràcies. Molt bé. I a veure què us agrada més de quan practiqueu esport, quan esteu entrenant, què és el moment que disfruteu més? És quan nadeu. Quan nadeu, quan estàs a l'aigua. Sí. Quan fem esport. Quan feu esport, l'estona de fer esport. Sí. Teniu els companys, teniu els entrenadors. Tenim tot. Sí, els professors també? També. Bueno, no sé, voleu dir unes paraules als vostres companys, sobretot, pues i a totes aquestes persones que ens acompanyen? Pues que l'esport és molt saludable, és molt divertit. D'acosta. L'esport és molt saludable, que és molt divertit, que va molt bé per la salut. Molt bé. Que ens agradaria que vinguéssiu a veure'ns i així ens guanyarem. Molt agraïts, us esperem a tots en l'esdeveniment dels Jocs.
Bon dia a tots i totes. Se m'ha fet petit, sí, he de pujar una mica. Em sentiu bé? Sí? Molt bé. Consellera, conseller, secretari general de l'Esport, alcaldessa, que encara no ha arribat, regidor, Álvaro, companys, companyes, president d'Espais Olímpics d'Espanya, Miquel. Com deia la consellera, tanta gent que vas veient i t'agradaria saludar. Les coses han canviat molt fa 5 anys. L'any 2018 vam presentar aquest mateix acte aquí, en aquesta casa, a la casa gran del nostre país. He tingut una pandèmia al mig i alguna cosa també ha canviat, que és que necessito ulleres, amb la qual cosa, amb el vostre permís, me les posaré. Fa 2 anys, pensant que el joc seria en el 2022, li vaig demanar a la reconeguda i també estimada pianista Laura Andrés que composés la cançó que m'hagués agradat que poguéssim escoltar, però no podrem escoltar, que li vaig demanar que fos un himne, que fos l'himne d'aquests jocs. Per ajudar-la a fer-ho, li vaig explicar què significaven els jocs pels esportistes, pels companys que ens acompanyen avui, per les seves famílies i pels que avui no hi són. I per explicar-li, li vaig dir que pels esportistes significava recompensa, diversió, esforç, companyerisme, superació. També li vaig explicar quins eren els valors del moviment Special Olympics arreu del món i quin era el compromís d'aquest moviment vers la societat. I aquest compromís és respecte a la diversitat, inclusió, la solidaritat i aconseguir canviar la mirada vers les persones amb discapacitat intel·lectual a través de l'esport i els seus valors. Ella, al cap d'unes setmanes, bastantes setmanes, a més de composar una preciosa melodia que aviat escoltareu, ens va tornar una lletra. I la lletra diu així. Ella ho va entendre la primera. Mira'm bé, jo respiro i sento igual que tu. Sóc aquí per provar-me que jo també puc. Vull guanyar, esforçar-me cada dia més, ser valent en l'intent. Mira'm bé, som humans en aquest món tan boig. Jo també em pregunto, molt sovint, qui sóc. Vull volar, abraçar-te i estimar-te ben fort. Ser valent en l'intent. I la tornada diu, si tu estàs amb mi, no estàs al destí, ho aconseguirem, que la vida és un joc, només s'ha de viure, només s'ha de viure. La Laura, com us deia, va entendre i s'hi va sumar moltes persones, igual com han fet les Gemes, les Janines, els Alberts, les Albes, les Júlies, els Tonis, altres polítics i polítiques que no coneixíem i s'han juntat que abans no ens coneixien, voluntaris i voluntàries que estic segur que ja mai ens deixaran després d'haver-nos conegut. Aquests jocs són especials, són special, però no perquè les persones que hi participin ho siguin. Deixem-ho enrere, sisplau. Són només persones fent esport d'una manera justa, digna i equilibrada. Aquests són els valors d'Special Olympics. El que fa diferent aquests jocs és la capacitat dels seus participants de fer especials, de fer sentir special a la resta de la societat, els que no tenim una discapacitat de les homologades, de les que tenen etiquetes, perquè estareu d'acord amb mi que tots i totes tenim alguna que altra discapacitat invisible o invisibilitzada per a la resta de la societat. Vine i encén la teva flama és el claim, el lema, escollit per aquests Jocs Special Olímpics Granollers 2023. Aquest lema és part de la campanya que l'agència Ogilvy ha desenvolupat de manera altruista, generosa, dedicada i sobretot co-creada amb 5 esportistes participants als Jocs, a partir de la seva creativitat, idees, experiències i decisions. A diferència d'altres, a continuació, veurem avui per primera vegada l'espot, en primícia, un dels secrets més ben guardats de cada joc. I a diferència d'altres edicions, no hi veureu cap cara coneguda, no hi veureu cap esportista famós, només hi veureu esportistes Special Olympics. Esportistes amb un cor de foc. I part del que diu l'espot és, alguns focs ni il·luminen ni cremen, però d'altres encenen la vida amb tantes ganes que no es poden mirar sense parpadejar. I qui s'acosta, s'encén. Recordem tots i totes, la vida és un joc i només s'ha de viure. Visca Special Olympics i visca Catalunya. Cada persona brilla amb llum pròpia entre totes les altres. No hi ha dos focs iguals. Hi ha focs grans, focs petits i focs de tots colors. Hi ha gent de foc serè, que ni s'adona del vent, i gent de foc esbojarrat que omple l'aire d'espurnes. Alguns focs ni il·luminen ni cremen, però d'altres bullen de vida amb tantes ganes que no se'ls pot mirar sense parpellejar. I qui s'hi acosta, s'encén. Jocs Special Olímpics Granollers 2023, del 30 de març al 2 d'abril. Vine i encén la teva flama.
queda una mica millor. Res, bueno, en primer lloc, dir-vos a tots i a totes molt bon dia, consellera, conseller, secretària, president, bueno, president, presidenta, resta de presidents, resta de presidentes, regidors, però permeteu-me que avui ho faci de forma especial als i les esportistes que ens acompanyen. I com bé ens demanàveu, no, poder venir, us garantim que estarem allà encoratjant-vos i animant-vos. Quedeu primers, quedeu últims, és igual. Però animant-vos i encoratjant-vos, allà ens tindreu tots els dies. Res, en primer lloc, disculpa l'alcaldessa que no ha pogut arribar per motius personals. Aleshores, em toca a mi com a primera tinent alcalde de Granollers doncs, dirigir-vos aquestes paraules que en segon lloc us demanaré que les que jo us llegiré ara les feu seves. Granollers tornarà a obrir una finestra al món per visibilitzar i empoderar les persones amb discapacitat intel·lectual a través d'uns jocs que contribuiran a avançar cap a una societat acollidora, compromesa i inclusiva. Ja ho vam fer el 1994, 2 anys de ser seu olímpica de Barcelona 92, i ara ho tornarem a fer el 2023, un any després del previst per causes del Covid, de la pandèmia. Tornarem a ser seu d'un esdeveniment de caràcter internacional, referent al món per les persones amb discapacitat intel·lectual. Granollers té experiència en grans esdeveniments, en som referents. Ja als Jocs Olímpics del 1994 vam acollir més de 2.000 esportistes que van competir en alguna de les 11 disciplines que es van disputar. Vam mobilitzar 800 voluntaris i vam aconseguir una alta implicació del teixit associatiu i empresarial de la ciutat de Granollers. I l'any 2023 ho tornarem a fer. Perquè Granollers és una ciutat compromesa, compromesa amb l'esport, com a eina d'educació, la inclusió social, la igualtat de gènere, la participació i la cohesió comunitària. Esdeveniments com els Jocs Olímpics permetran seguir avançant en aquesta línia, perquè aquests Jocs són més que un projecte esportiu, també són un projecte social. I aquest any Granollers el tornarà a desplegar amb el ferm compromís de seguir avançant cap a una societat més justa i accessible. Moltes gràcies. Anem canviant de mides, anem baixant. Molt bon dia a tothom, consellera, secretària general, tinent d'alcalde, president d'Espècie als Olímpics, presidenta de CEI, president d'Espècie d'Espanya, amics, amigues, esportistes, gent d'entitats, gent del món de l'esport. Un plaer ser aquí també. Inevitablement a mi, quan sabia que em tocava estar en aquest acte, em venien al cap els Especials Olímpics del 92 a Vilanova, en aquest cas. A Vilanova i Geltrú els vam acollir i tinc molt present l'impacte que va tenir a tota la ciutat aquella celebració. En termes de la inclusió, en termes de fer visible la realitat de la discapacitat, en termes d'implicar la ciutadania, els centenars de voluntaris del que el tinent d'alcalde parlava, els Especials són per a qualsevol ciutat sempre una oportunitat de donar a conèixer una realitat, fer-la visible, fer-la propera, fer-la humana. No? I més enllà de la pròpia activitat esportiva en ella mateixa, que és el que justifica els Jocs, els Especials tenen aquesta fortalesa. I la Marina en parlava, jo crec que sempre que parlem dels Especials Olímpics hem de recordar el Francesc Martínez de Foix, que en va ser la persona que els va fer aterrar en aquest país, que en va ser-ne ànima, que els va articular, que li va donar-li sentit i que malauradament ens va deixar fa uns quants anys, no? I que segurament si el tinguéssim aquí entre nosaltres ens continuaria traslladant tota la seva fortalesa i tota la seva energia. I això també ens permet recordar que la fortalesa del moviment Especials Olímpics va molt directament vinculada a la fortalesa del moviment de les persones amb discapacitat intel·lectual. Els Especials Olímpics són el que són gràcies a l'existència de fundacions, associacions, cooperatives que articulen el moviment de la discapacitat intel·lectual al nostre país. Aquí tot l'esforç que fem per vincular aquest moviment amb els Especials Olímpics és el que haurem d'insistir-hi. No? I aquí estic segur que a CEI i Especials Olímpics tenen un repte
important per continuar treballant. Dir també que sempre que parlem de l'àmbit de la discapacitat hem de tindre present la Convenció de Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides, que ens orienta en aquest terreny a la lògica de la vida independent, de la vida en comunitat i de la plena inclusió. I que alhora que estem en aquesta lògica de la vida independent, de la vida en comunitat, de la plena inclusió, hem de posar de manifest la necessitat de l'especialització, de la capacitat de fer coses suficientment avançades perquè no es produeixin, que a vegades també es produeixen, les discriminacions invisibles. A vegades, quan tenim un discurs banal al voltant de la inclusió, i a vegades ens passa tots plegats, el que provoquem són discriminacions invisibles. Des d'aquest punt de vista, els especials olímpics són un molt bon invent que hem de saber protegir, cuidar i emparar. I posar en valor, com sempre, la importància de l'esport, secretària, no? O sigui, l'esport té una capacitat transformadora enorme. La consellera n'és molt conscient, a més la veiem molt, molt activa sempre al voltant de les activitats esportives d'aquest país, no només per la seva funció de responsable màxima política de la política esportiva de la Generalitat, sinó per convicció personal, no? Perquè l'esport ens permet no només ser espai d'educació, d'implicació ciutadana, de formació de caràcter, de formació de personalitat, de plena integració. Per tant, aquest esforç d'incorporar també el món esportiu en l'aliança amb especials olímpics ens és absolutament important i transcendent. I per tant, també agrair aquí la implicació de tot el món de l'esport en aquesta iniciativa. És més, els especials olímpics són possibles també gràcies al suport de la Secretaria General de l'Esport. I finalment, i aquí també parafrasejant, no, en el francès, no? O sigui, la decència i la justícia d'una societat es mesura molt de com és capaç de tractar a les persones amb discapacitat. Els especials olímpics segurament és la mesura del compromís d'aquesta societat, d'aquest país, de la ciutat de Granollers, per tractar de manera justa i decent a les persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies. Gràcies pel vostre compromís i a passar-ho bé i a disfrutar en l'esport a Granollers les properes setmanes. Gràcies. Bé, a mi ja em va bé aquesta mida. Bé, molt contenta, molt feliç i un honor que avui sigueu totes i tots aquí en aquesta presentació d'aquesta edició dels Jocs Special Olímpics 2023 a Granollers, una ciutat esportiva que sempre demostreu que sou capaços d'organitzar grans esdeveniments. L'any passat un mundial d'handbol femení que va ser genial, simplement genial. Per tant, segur que aquests Special Olímpics també seran un gran esdeveniment per la ciutat i pel país. I uns jocs que són molt més que esport, són esport, òbviament, però molt més, perquè l'esport inclusiu és importantíssim i és una de les prioritats del govern de la Generalitat, i en aquest sentit hi disposarem de més recursos, òbviament, perquè tothom doncs pugui fer esport. L'objectiu és aquest, que tothom faci esport, des de la base fins a l'èlit, però en aquest sentit també posar la discapacitat intel·lectual al centre. I en aquest sentit doncs l'esport com a eina transformadora de les vides de les persones. I per tant, evidentment, animar els esportistes i les esportistes que hi sereu, que alguns sou aquí, però fins a 1.500 que participareu d'aquests jocs, però ens heu demostrat que veniu motivats de casa, que per tant us vindrem a animar, però que de fet teniu l'alegria i teniu la força dins vostra. Per tant, segur que això anirà molt bé. Volem que tingueu els mateixos drets, volem un país igualitari, volem oportunitats per tothom, i és evident que hem avançat moltíssim, però que hem d'avançar encara molt més del que hem fet fins ara, i no podem abaixar la guàrdia, i per tant, en aquest sentit, per això la implicació econòmica i a tots nivells de la Generalitat en aquest esdeveniment. I ens agrada molt el lema aquest, el millor és qui ho intenta, i és així, és evident que hi hem d'anar, sempre hi hem d'anar i avançar, i sempre mirar endavant, i vosaltres sou capaços i capaces de fer-ho, perquè l'esport és salut física, mental, és benestar, és alegria, és cohesió social, i aquí hem d'anar, la cohesió social. L'objectiu del govern doncs és normalitzar aquest esport inclusiu, que doncs tothom ens hi hem de sentir cridats, atendre la diversitat, i així construirem de ben segur una societat millor, un país millor. Perquè aquest país sencer, que és el que volem,
És, de fet, també en els Special Olympics una bona manera de projectar Catalunya, de Catalunya al món. I aquest ADN esportiu que sempre en parlem des del govern i que, evidentment, demostrareu aquests 1.500 esportistes de diversos països i de 14 disciplines diferents. I Granollers repeteix, perquè ja el 94 doncs, va ser seu d'aquest esdeveniment i, com us deia, de ben segur tornarem a tenir aquest gran esdeveniment ben organitzat i amb la participació de tothom. Gràcies també a la Federació Catalana d'Esports per a Persones amb Discapacitat Intel·lectual per el vostre esforç i per la vostra implicació de sempre, l'Associació Special Olympics Catalunya. Sou grans aliats del govern amb tots aquests objectius que ens plantegem. I nosaltres quan parlem d'esportcat parlem d'esport circular i això vol dir que tant és important doncs, l'esport d'èlit, el que li hem de donar tot el suport i que li donem, com l'esport base, com l'esport inclusiu, com l'esport femení, com l'esport per tothom, l'activitat física per tothom. Però és veritat que quan parlem d'esportistes doncs, d'alt nivell, com sou vosaltres, també aquí hem de parlar del suport que us podem donar a través del CAR o a través de les beques del Consell Català de l'Esport. Per tant, continuarem aquest nivell important de suport en tecnificació en alt nivell que sou vosaltres. Per tant, per fer aquesta transformació social, verda, feminista, democràtica, que volem des del Govern de la Generalitat, i sou tots cridats i cridades, tots formeu part d'aquest doncs, objectiu doncs, tan noble que és el de la igualtat d'oportunitats per tothom i en aquest sentit els Special Olympics seran un gran exemple d'aquesta igualtat d'oportunitats. Moltíssimes gràcies, gràcies per la implicació i moltíssima sort.